No tothom arriba als 100 anys, però la Joana Raspall va arribar. Durant l'època franquista era prohibit ensenyar en català, però ella ho feia ves per on al seu domicili particular. Era una dona valenta, més valenta que jo. Escrivia obres de teatre, poemes i narracions. Durant la dècada dels 70 fou molt coneguda per les seves obres de teatre infantil. Era clar que li agradava la canalla, si més no la dels altres. Va publicar 3 diccionaris, fent la competència directa al Pompeu Fabra. Fou una pionera en la poesia per a infants i joves, que sembla que no, però són un públic força exigent. I en el primer congrés de cultura catalana, allà estava ella, participant activament. Una dona que va picar pedra en la defensa del català.